A la reunió avui a València en la presentació del Pla d'Infraestructures Ferroviàries de les Rodalies de la Comunitat Valenciana han estat convidats representants polítics de diferents comarques, entre les quals la Safor Valldigna. Alguns han acudit més incrèduls que d'altres, però el que és clar és que s'ha destacat aquesta reunió d'ací un mes de la societat mixta creada entre el Ministeri de Foment i la Generalitat per al desenvolupament del tren de la costa de València a Alacant, on s'inclou el tram que afecta a la nostra comarca. Des del bloc d'Oliva, el seu portaveu, David González, parlava d'un acte solemne, però amb poca concreció pel que fa als terminis. Està clar que el tren Gandia-Dénia formarà part del tren de la costa amb actuació conjunta de Generalitat i Ministeri. I el que farem com a bloc, tant des d'Oliva com des de la comarca, serà estar a l'expectativa i fer pressió per a que es complisquen tots i cadascun dels plaços i dels terminis que han especificat en esta presentació, que ja el dic, torno a repetir, ha sigut molt genèrica, però bé, enteníem que havien d'estar perquè el moment, esperem que sigui un moment històric i que per fi ja ciutadans de les dues comarques veïnes d'una vegada per totes puguen gaudir d'aquesta comunicació ferroviària.